El paper en els seus inicis. El tapa o la mate foren dos suports molt semblants propis de Mesoamèrica i d'algunes zones d'Àsia. S'obtenien mitjançant un procés de colpejant de la mèdula d'alguns arbres com la morera fins que quedava convertit en una làmina. En el cas de la mate, s'acostumava a bullir aquestes làmines obtingudes. Tant el tapa com la mate eren emprats no tan sols com a suport d'escriptura, sinó també com a matèria amb la qual s'elaboraven peces de roba que es duien en determinats rituals. Les troballes arqueològiques ens diuen que el paper fou inventat alguns anys abans de l'era cristiana a la zona de Xina. Si bé la història oficial xinesa ens parla de Tsai Lun, un funcionari imperial que introduïa aquest nou material a la cort pel volts del segle II després de Crist. Aquest personatge hauria potenciat i racionalitzat l'elaboració de paper a partir de fibres de draps, xarxes i escorça de diferents arbustos autòctons. El paper oferia les mateixes prestacions que els altres suports tous, però era molt més barat ja que s'obtenia mitjançant un procés relativament més senzill i es podia fer a partir d'una matèria prima molt més present. Els xinesos aconseguiren mantenir el secret de la fabricació de paper durant més de 500 anys. A partir del segle VII després de Crist, l'elaboració d'aquest suport s'estén per l'Àsia. Així, no és fins als volts de l'any 610 que arriba al Japó. A Occident, arriba de les mans dels àrabs que en descobreixen el secret a la batalla de Samarcanda l'any 751. El primer nucli europeu reconegut per la qualitat del seu paper és Xàtiva, on s'hi registra la fabricació de paper cap a l'any 1150. Un segle més tard, la regió italiana de Gènova i la de Fabriano esdevenen els màxims exportadors de papers europeu. França i Alemanya hauran d'esperar fins al segle XIV per disposar de centres de fabricació. Així, la fabricació de paper arrenca en aquesta zona només un segle abans de la invenció de la impremta. No és fins al segle XV que arriba al nord d'Europa. El coneixement del paper arreu del món no serà un fet fins al segle XVII. Per tant, passat més d'un mil·lenni i mig de la seva invenció.